A la ràdio, a la tele, a internet. Molts personatges i esportistes famosos anuncien cases d'apostes i jocs en línia. Encarnen l'ideal de l'èxit i la facilitat de fer-se ric jugant. Cada dia, molts adolescents i joves ho proven. Semblen activitats lúdiques, però són jocs amb un gran poder addictiu, disponibles a qualsevol hora des del mòbil o l'ordinador. Tot i que el joc en línia està prohibit als menors, és fàcil accedir-hi falsejant les dades. Per això, estigues alerta si el teu fill o filla fa comentaris positius sobre les apostes esportives o pòquer en línia i comenta que voldria dedicar-s'hi professionalment. Comença a jugar sense apostar diners o aposta petites quantitats. Juga cada vegada més sovint i menteix per ocultar-ho. Demana préstecs a familiars o amics. Fa servir el joc per aïllar-se o abandona les seves obligacions. Si el joc es converteix en una necessitat que interfereix en la vida dels teus fills, demana ajuda professional. Els teus fills s'interessen per les apostes en línia? Connecta-hi.